rierol. Contemplar els arbres nus en vidres fulles seques als nostres peus. Fa fred. Caminem lentament, ben abrigats. Recordem detalls de la nostra infantesa que ens evoca la presència d'unes merles entre el fullatge, el vol i el parpar de les tórtores. M'agrada callar, observar els teus gestos i em puc fondre quan em mires així, amb eixos ulls que et parlen. Ens abracem fugaçment, absents del món, en comunió amb un bocí de naturalesa a la ciutat. Tendres